San Basil, situada a Moscú, capital de Rusia. Rusia és el país més gran del món. Hi ha moltes classes de clima, ja que és un país molt gran. Situació a Àsia, Europa, Àsia, oceà Àrtic, mar Bering. Rius més importants de Rússia, el riu Lena i el riu Yenisei, Sibèria. Muntanyes més importants, Montes Urales, Montes Elbrus. Moneda i bitllets rubles. President de Rússia, Vladimir Putin. Bandera de Rússia. Ciutats més importants de Rússia, Sant Petersburg i Novgorod. Població, hi ha 146 milions d'habitants actualment. Costums, treuen les sabates per entrar a la feina o a les cases. Caues, bebida no alcohòlica. Tradicions, sopa, bots, sopa de remolatge, carn i patates, la calenta. Metro de